Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Què és això de les Slow Holidays? Doncs unes vacances on, en comptes de visitar molts llocs i fer un munt de quilòmetres, ens ho agafem amb calma. Fem becaines, inclús passem dues nits al mateix lloc, com en el vídeo d'avui. Mireu quin pícnic més xulo al costat del riu, que em sembla que anem a fer un banyet i després continuarem ruta, que avui tocava descansar, però hem decidit continuar tirant. Per poder fer una cançó que ens expliqui històries de la vida de tots nosaltres, de tu i... Estem a uns 5 quilòmetres de la Gràs, direcció... no sé què. Ja us ho posaré. Dins d'aquest mar de dubtes que de vegades és la vida... Heu vist quina meravella? Un piquenique amb piscina natural. Primer volíem anar al riu del poble, de la Gràs, però hi ha una plaça fluvial i hem pensat que estaria a tope de gent. Per això hem decidit tirar... I no té cap encant. No, no tenia cap encant. El poble és xulo, però el riu no. Llavors hem decidit tirar continuant ruta i, bueno, ja ho veieu, superxulo. Ja ho veieu. Apuntaré les coordenades, perquè com que hi ha la zona de pícnic, segurament també es pot pernoctar i tot. Vinga, continuem. A Google Maps hem vist que estem a prop de les Gorges del Congost i, evidentment, amb la calor que fa, hem d'anar-hi sí o sí. Però sembla ser que la calor ha afectat a tot. Però no et sentis culpable, que va la vida, l'amor és un joc on tots hi juguem. Però mai no perdis contacte amb qui vas poder compartir, que de moments enyorables, de vegades la vida et fa entendre que no passen sovint. Oh, vine, si vols, anem tots junts, ara cal que canviem les regles del joc, no deixis passar. Volia anar a les Gorges del Congost, que és on estem ara, de fet ja hi som, però no hi ha ni una gota d'aigua. La carretera és xulíssima. Estreta, això sí, amb revolts. Ara amb cotxe. Però molt poc trànsit, ara veiem de cara i ja veurem com ens ho fem. Nosaltres ens hem parat en un lloc que hi ha, que podem passar els dos, però ell segurament s'ha quedat també parat més endavant. No el veiem i aquí estem. Ja vinc. Ara bé, ara bé. Vine si vols, vine si vols, vine si vols. Oh, vine, oh, vine, vine si vols. Tot buscant les paraules per poder fer una cançó. Estem a Val de Dagne, o
ja ho sabeu. Així t'aprens els noms. Alguna cosa semblant. Hem pogut aparcar en un lloc amb ombra, ja ho he vist, una miqueta a xutxaus, al costat de la paret, però anem a veure el que potser té bona pinta. Bueno, potser no, té bona pinta, ja veurem si val la pena o no. Val de Dac és, de fet, una comuna que agrupa un parell de municipis, o això entès. I on estem ara mateix és Montlaur, un poble de poc més de 700 habitants. Sembla ser que al segle XII es va construir un castell, del qual només en queda algun roc, i els antics molins s'han reconvertit en establiments turístics. Buscant noves raons i posant ordre al caos on fa temps que cau aquest fotut món tan lluny de tu, tan lluny de tot, tan lluny de tu. La calor d'aquests dies és angoixant. Amb Google Maps busquem rius, llacs o rierols on poder refrescar-nos una mica. I amb aquesta idea ens dirigim a Treves. Allà dinem sota l'ombra d'un arbre, al costat del canal de Midi. I després de descansar, decidim anar a un molí d'oli que té un espai on podrem pernoctar avui. I demà ja veurem què fem. Estem a Treves, que segurament no es pronuncia així, i hem anat a parar a una granja d'uns productors d'olis i essències que surt al Parc Fortnite, on l'estança és gratuïta. Estem a 5 minuts del centre a tocar del canal d'un Midi i, a més, hem fet una petita degustació d'oli. Li hem donat a provar també un que portàvem de Fulleda, que li ha agradat molt, i hem fet una petita compra com a agraïment per deixar-se pernoctar gratuïtament. I a la botiga teniu, bé, una miqueta de tot el que produeixen ells i per la zona. Ara us ho ensenyo. A la botiga podeu trobar diferents vins, pastes, patés i altres productes de la zona. I tot això són els diferents olis que produeixen. Quan disminueix la calor, és el moment de sortir amb les bicicletes per fer un tomb pel poble i pel camí de sirga del canal. La veritat és que busquem algun lloc per banyar-nos, però no hi ha sort. I could give up, I could run away. I could believe that I have no say and no way to mend a mess that nothing but fate has pulled me into. But I can remember every move I've made. How many times has it really taken? One little push, one little nudge to get me back on track. Oh, change
Change isn't always evil change. She is a constant friend these days. She keeps me up and moving, learning, doing, keeping my head on straight. So I could get comfy, I could while away, living my life like a single day, played over and over till I wake. Bon dia, somatruitats. Continuem la ruta. Avui ens anirem a buscar una miqueta d'aigua per poder-nos banyar, perquè es preveu que farà moltíssima calor. Quan arribem, us ho ensenyem. Ara me'n vaig a comprar pa. Hi ha algun croissant? En Xavier està acabant de carregar les bicis i tot això. I a l'arribada us ho ensenyem tot. Fins ara. Doncs seguint les recomanacions de la mestressa del molí, ens anem fins al lac de Cavaller, que està força a prop de Treves. Benvinguts al lac de la Cavaller, o sigui, al llac del Cavallero, que sóc jo. Xulíssim! Molt maco. Molt guai. I podem pernoctar i aparcar gratis. I diuen la platja de Carcassonne. I ens havia muntat l'ombrella i sortirà volant d'aquí dos segons. Anem a l'aigua! Change wasn't always evil change. She was a constant friend that day. She kept you up and moving, learning, doing, keeping your head on straight. I mentre els banyistes van tornant a casa seva, els ànecs ocupen la platja. To let go, stop chasing the plan. Sometimes the river is destined to stand. Sometimes the soul just needs to dance. Són quarts de nou i això ja està molt més tranquil. Hi ha dues platxetes a prop del pàrquing, una de sorra que estava a petar, de famílies, i l'altra de còdols petits que, al ser més incòmode, no hi havia tanta gent. Però bueno, és molt xulo el lloc. Si esteu per aquí, val molt la pena. So dance, be dance, dance. I si no teniu pàdel, aquí els lloguen a bon preu. I també pedalos i caiacs. Després d'una nit una mica sorollosa, l'endemà decidim anar a l'altra banda del llac, a una altra platja on passem tot el dia a l'ombra dels arbres i amb poquíssima gent. S'ha de caminar un quilòmetre per arribar-hi, però val molt la pena fer-ho. Gives us the courage to follow our feet. So dance, be. I al proper vídeo descobrim Alais le Vent, un poble preciós amb una badia semiderruïda amb el cementiri a tocar, amb una font on també ens podem banyar, però on no són gaire mans les autocaravanes. Al proper vídeo sabreu per què ho diem. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign, I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. Cause usually I race forward so fast, I miss a lot.